preparo una mica això, que se'm vegi bé, a tope. Doncs bé, hola a tots, en aquest vídeo aniré una mica ràpid, perquè a classe em dieu que m'enrotllo molt, llavors vaig una mica al tema, i és bàsicament explicar-vos com funciona el Word i l'Excel de manera molt bàsica, i sobretot amb l'activitat que ara haureu de fer. Per tant, anem a veure l'activitat, primer tot, quina bogeria, a tope. Vosaltres esteu ara mateix en aquesta situació, no? Us heu activat una tasca, que és Word i Excel. Si teniu qualsevol dubte em pregunteu, d'acord? Word i Excel, aquesta és la primera. Molt bé. Hi ha bastanta informació, per tant anem per passos. Primer, el Word. Què et demana? Doncs has de fer una petita redacció amb 200 paraules mínim, i ha de ser en format conte o en format text expositiu, bàsicament ha de tindre plantejament, nus i desenllaç, i en aquest Word ha de tractar d'algun d'aquests temes. D'algun d'aquests temes, l'amor, l'amistat, la infància, l'educació, la por, la felicitat, és a dir, tu t'has d'inventar una història, bàsicament. Per fer-ho, o per fer servir el Word i l'Excel al nostre col·le, el tenim aquí, si anem al nostre espai virtual, doncs al meu espai, els meus documents serien iniciem sessió, espero que estigueu veient bé, sí. I aquí tenim un munt d'informació, un munt de coses. Per crear un Word, que és el primer que farem, doncs, document del Word, d'acord? Molt bé. Heu vist, no? Hem anat aquí, crea document del Word. Molt bé. Llavors, te demana fer una petita història. Per tant, per exemple, hi havia una vegada, no sé, ara m'inventaré, faré dues frases, només, o sigui, bona tarda. Hi havia una vegada un noi que lluitava per ser feliç. Faré alguna falta d'ortografia, d'acord? Perquè després provarem una cosa del corrector. Ser feliç. Cada matí s'aixecava esperant que aquell fos un bon dia. No obstant, aquell mateix matí, un ocell el va despertar. I així aniríem escrivint, no sé, aniríem fent una historieta. Llavors, la primera cosa que heu de tindre clara del Word és que si del meu botó dret defineix la llengua de correcció, tu pots triar aquí en quin idioma vols que funcioni. Aquesta explicació és per una assignatura d'entorn virtual d'aprenentatge que estan fent els alumnes de primer d'ESO ara mateix. Llavors tu pots triar català o espanyol i bé, doncs posar-ho. Sobretot no li doneu aquí perquè si no no et revisarà l'ortografia. Si no, hi ha una altra web que és Softcatalà Corrector, que és aquesta d'aquí. Si aneu Softcatalà Corrector, busqueu a Google, Softcatalà Corrector, surt això. Llavors, doncs, tu automàticament pots seleccionar copiar qualsevol escrit, el poses aquí i va molt bé, perquè et revisa les faltes. Busca altres expressions, pot servir. Dit això, què et demana la tasca? Et demana diferents coses. La primera és això, la lletra ha de ser de mida 11 o 12. Per tant, el que farem és seleccionem tot allò que hem escrit, ens anem aquí dalt, 12, doncs aquí. Què més et demana? Et demana un títol en negreta i centrat, que ha de ser de mida 16 o 20. Veieu que ho tenim aquí? Ok. Gràcies. Revisa't la vista. Llavors, un títol, doncs no sé, la meva història li puc posar, doncs, la història de la felicitat. Ho subratllo, i dono aquí, a 16 i en negreta. I al mig, veieu que aquí és per alinear, aquí, alinear, alineació centre. Perfecte, perfecte, maravilloso. El text ha d'estar justificat. I què és això, no? I interlineat un i mig. Són les coses que hem de fer. Quan haguem escrit tota la història, si us fixeu, si jo ara seguís escrivint, no?
Veieu que a vegades acaba com en diferents llocs? Doncs perquè acabi sempre en la mateixa línia, més o menys, farem això d'aquí, que és donar-li clic i text justificat. Veieu? I d'aquesta manera fa que les línies quedin més o menys igual. Això és el primer, el text justificat, repeteixo. Donar-li clic aquí, alineació, i aquí, a text justificat. I l'interlineat unimig, què és això? Doncs l'interlineat unimig és bàsicament que hi hagi distància entre línia i línia. Per tant, seleccionaríem tot allò que hem escrit i ens anem aquí dalt, com heu vist, com hem fet fins ara. Ja sé que estic anant una mica ràpid, però tindràs l'opció de pausar això, llavors tranquil. Veieu aquí els tres puntitos, els tres puntets? Doncs interlineat, donem clic i unimig. Perfecte, doncs ara hi ha més espai. La majoria de treballs acadèmics, per almenys a batxillerat o ja a nivell universitari, solen demanar un unimig. Per tant, és important que sapigueu això de l'unimig, perquè sempre és millor presentar un treball ben presentat. Ens anem a mirar més cosetes. Una oració de la redacció ha d'estar subratllada. Doncs com ho podem fer això? Doncs hi ha dues formes de subratllar. Anem a buscar una oració del text, per exemple aquesta d'aquí, o fins i tot, no sé, aquesta mateixa d'aquí. No obstant, aquí mateix dia, no sé, aquesta d'aquí és igual. Anem aquí dalt i veieu, tenim aquesta opció de subratlla, aquesta S amb un símbol a sota, ho podem fer així, o bé ho podem fer amb l'opció del subratllador, que és aquesta de ressalta. I podem triar el color que vulguem, que m'agrada el color verd, que com me dic al verd, perdoneu per l'acudit tan dolent, no? Però hi dones clic i automàticament t'ho subratlla. O sigui, amazing, espectacular, m'he emocionado al verlo. Molt bé. Llavors, una altra cosa, què més demana? Un paràgraf del plantejament, nus o desenllaç cal que estigui en color. Mireu, com soc molt gos, no tinc ganes d'escriure ara una història, però faré alguna que no heu de fer vosaltres, que és buscar una internet, bàsicament per a no perdre el temps aquí, no? No m'interessa això. Si trobem una. No sé. Subratllo... És perquè ho vegueu, no sé, no res més. Imagineu-vos que he escrit tot això, no? Imagineu-vos. Molt bé, gràcies per... No tinc molts recursos d'acudits, la veritat. Una oració de la redacció ha d'estar subratllada, això ho hem fet. Un paràgraf del plantejament, nus o desenllaç cal que estigui en color. Per tant, imagineu-vos que això és el desenllaç de la història. És l'últim, recordem, l'últim paràgraf en el qual se conclou una mica la història, se tanca la història. Doncs hem de subratllar un paràgraf, no? Per tant, el mateix, podem fer-ho o així o amb un altre color, el que vulguem. Per exemple, el vermell, cap problema. Ja ho tenim fet. Heu vist que fàcil? Molt bé. Bueno, sí, si et diu que cal que estigui en color, doncs en color. Cal posar un encapçalament i numerar les pàgines. Doncs després te'n dic un altre. Per ficar un encapçalament, a veure si me'n recordo. Inserció. Ara és quan la... Ah, sí, molt bé. Inserció, capçalera i peu de pàgina. Veu aquí? Clic aquí. Capçalera. I aquí, això ens serveix per posar un text que repeteixi en totes les pàgines. Imagineu-vos que esteu fent com un treball, el treball aquest, no? Per exemple, entorn virtual d'aprenentatge. La millor història del món o la història de la felicitat, no? La història de la felicitat. Millor la història de la felicitat i així no me flico. De la felicitat. Amazing. Jo ara li dono aquí, en principi, m'hauria de deixar veure. Però bueno, està aquí creat. O sigui, això es repeteix a tot el document, a la primera pàgina només o a pàgines parelles i imparelles. Nosaltres farem el mateix a tot el document i quan ho imprimim, en principi ens sortiria aquí dalt. També ens demana numerar les pàgines. Doncs molt fàcil. El mateix, anem aquí dalt, inserció, números de pàgines i mira, podem triar fins i tot on ho volem. Si a l'esquerra, dalt a l'esquerra, al mig de dalt, a la dreta, a baix, on ens doni la gana. Jo ho fico aquí baix, perquè sí. I aquí ho tenim. Aquí afegirem els números de pàgina. En principi t'hauria de fer automàticament. Veus? Automàticament. Crec que hauria de funcionar.
Anem a fer una prova ràpida. Això és una altra pàgina. Ja l'estic liant. En principi s'hauria de fer automàtic. Ja l'estic liant. Mira una cosa. Inserció, números de pàgina. Suprimeix els números de pàgina un moment. Números de pàgina. Aquí dalt. Vale, aquí. A veure si ara sí. En principi sí, hauria de funcionar així. Inserció, números de pàgines, a la dreta i ja està, automàticament us hauria de funcionar. Donant-li clic aquí. No és tan complicat. Què més? Cal posar un encapçalament i numerar les pàgines. Bueno, això és el que hem fet. I ara finalment cal posar el vostre nom i cognom a baix del document a la dreta. I per què us ho faig posar? Doncs perquè a vegades envieu treballs i ho envieu per correu o el que sigui, teniu noms de correu electrònic horribles, o bé, pel que sigui, jo què sé, ho heu fet en grup, no? I només ho envia una persona. Doncs jo us recomano que sempre poseu el nom dels integrants del grup o la persona que ho ha fet, i us diu a baix a la dreta. Per tant, no cal que feu tot això, que esteu bojos o què, fer tot això, és una animalada, d'acord? No us fa falta. Subratlleu el vostre nom i mira, màgia aquí. Anem aquí, recordem alineació del text, no ho volem ficar al mig ni a l'esquerra, ho volem posar a la dreta. Aquí, ja està, voilà. Ok? Fàcil. Recordem lo del text justificat, recordem subratllar tot allò que no sigui el final. Text justificat i mireu, ho justificarem ara, justificat. Veieu? Tot més o menys queda igual. A vegades pot passar que us apareixin com espais així raros, d'acord? No sé, que us faci algo raro. Si li doneu al final i enter, a la tecla enter, ja funciona, ja us posa bé, o sigui, no patiu. Perfecte. Doncs revisar faltes d'ortografia i tal. On és? No parlo espanyol, però perquè l'assignatura és en català, o sigui, no més. Vale. L'Excel, la segona. Doncs per crear un document Excel, li donem a crear, llibre de treball de l'Excel, clic, i és el més fàcil del món, això. Ja hem fet una activitat, doncs ja pujaríem aquí, afegeix la tramesa, afegiríem el Word. Ara anem al segon, que és l'Excel. Molt bé, què ha de sortir el teu llistat? Doncs la situació és que els teus pares marxen fora i et demanen que tu facis la compra, perquè t'estimen molt i diuen, vinga, li donarem més feina a aquest nen. Doncs pensa en les coses imprescindibles que hauràs de comprar, llet, aigua, pasta, galetes, paper de vàter, el que et doni la gana. Cal que facis un quadre amb 3 columnes. Nom del producte, quantitat i cost econòmic. Molt bé, cost econòmic pot ser orientatiu. Doncs anem a fer el primer, anem a fer les 3 columnes. Nom del producte, quantitat i cost econòmic. Llavors, jo ho faré aquí baix una mica perquè voldré crear un títol xulo. Nom del producte, quantitat i cost econòmic. Perfecte. I ara el que puc fer, veieu que aquí dalt puc ficar l'amplada. Puc ficar l'amplada que jo vulgui. Puc posar-ho així. Cost econòmic, posar-ho així. Pots anar alterant això. Perfecte. Doncs ara és qüestió d'anar pensant en productes que a mi em faran falta a casa. Doncs ara mateix, no sé, m'inventaré uns quants, potser els tinc, però és igual. Truita, tomàquets, jo què sé. No fiqueu els mateixos, sisplau, sigueu originals. Bé, estic bé, aquí, treballant. A veure, un altre. Tomàquets, pa, cereals, pernil salat. Bueno, va, no em poso 15, perquè així vaig per feina, però ja m'enteneu. 15, així? Perfecte. Fins i tot el que podeu fer ara és per ficar números, fiqueu 1 al primer per saber quants són,
i si tu li dones, aquí escrius la lletra igual, suma, escriu suma, i li dones clic al número de dalt, no passa res, suma, parèntesis, i aquest més 1, i tanques amb d'això, te dona el 2. I si aneu fent, ara que heu fet això, si aneu baixant així, veieu, se va sumant. I l'únic que estem aquí i ara estarà a sota. Aquí a baix a la dreta. Vinga, molt bé. Doncs, fet això, molt bé, tindríem 15 productes. Ara jo us recomano el següent. Doncs si aneu aquí, us he ficat la web del Bonaria, és on compro jo. No és que els hi faci publicitat, d'acord? Però bueno, no cobro res, però una web que faig servir. Llavors, no sé, aniria buscant producte per producte i faria truita. Vinga, aquí en tenim una. Quantitat, mira, 600 grams. Perfecte, 600 grams, 2,12 euros, no? Per tant, fem truita, 600 grams i 2,12, no eren? 2,12. Anem a buscar un altre. Tomàquets. Mira, aquí n'hi ha, no? Aquests mateixos. 1,3 quilos a 3,20. Perfecte. 1,3 quilos a 3,20. El meu examen era un 8,8. Muchas 3, 0,1. Però què dius? No llore, hombre, no llore. No m'ha fet falta, això que vols que et digui. Llavors, ara el que farem és, anirem fent això, d'acord? Si subratlleu aquí tot el cost econòmic i us aneu aquí a general, i dones clic i fiques moneda, ja no has d'anar posant euros cada vegada, com un boig. Perfecte. Doncs tenim aquests d'aquí. Perfecte. Llavors, què més? 15 productes, has de marcar els límits en negretes de tota la taula. Com se marquen els límits? Doncs bueno, agafeu. Ui, s'ha tornat boig això, perdoneu. Com lloren, senyores, no lloren. Subratllaríem fins al 15 producte que hem fet i si aneu aquí a vores, us permet fer el contorn aquí, vores exteriors gruixudes, no? Molt bé. Fins i tot, si subratlleu cada columna, podeu fer així, nom del producte. Què li passa al meu ratolí? S'ha tornat boig. Aquí. Veus? Ara tens els 3. Tinc talent. Viuré del partner, senyors. Viuré del partner. Molt bé. Perfecte. Què més et demana? Els ingredients de l'esmorzar. Doncs molt bé. Subratllar els ingredients de l'esmorzar. Doncs, per exemple, aquests 3 d'aquí jo és el que esmorzaria, no? Perfecte. Subratllo tot. Com se subratlla aquí? Molt fàcil. Dibuix. Si subratllem primer el que volem subratllar. Dibuix i el marcador que us doni la gana. Jo faré servir aquest marcador. I això es pot fer o així o fins i tot ho podeu fer d'aquesta manera, que és més fàcil. Veieu aquí el pot de pintura. Perfecte. Tenim el marcador aquest. Aquí, està. Ara ja, normal. Vale, epa. Molt bé. Posar un títol i fer que totes les columnes es vegin bé i ordenades. Perfecte. Doncs posar un títol. M'és igual. No ens hi faig massa cas. Doncs un títol. I per fer un títol el que farem és això d'aquí. Seleccionem tota la part de dalt on anirà el títol i a veure si puc fer-ho. El que vull fer. Fer-ho en aquest Excel. No em deixa fer-ho. Doncs el que farem és ben simple, que és posar el títol llista de la compra.
I un cop tenim fet això, ens anem i posem un títol bastant gran. Per exemple, aquest d'aquí, veieu? Podeu ficar la lletra que vulgueu, la font que vulgueu. Perfecte. Perfecte. Doncs ja hi ha una cosa feta. Fer que les funcions venguin bé i ordenades. Recorda ordenar alfabèticament. Llavors, per ordenar alfabèticament. Doncs un cop tenim fet tot això, seleccionem tot i ens anem a dades, aquí a dades, i veieu que aquí hi ha ordre ascendent o descendent. Doncs farem ascendent. I això és perquè, si em vol funcionar, ara no ajudarà això, servirà? Ara, vale, sí. Molt bé. Veieu, ara això m'està ordenant, en principi, no és ordenat. En principi, a veure que ho faci bé. Vale, ho feia bé. Això d'aquí, si li doneu, t'ordena tot, sí, ara ho feia bé. T'ordena tot per ordre alfabètic. Vale? Però bueno, si seleccioneu allò que voleu ordenar, molt millor. Si seleccioneu això i dades, us ordena el que us subratlla. Perfecte. Recorda ordenar i també al final del document hauràs sumat els preus fent servir la fórmula suma. Què vol dir això? Doncs ens anem aquí baix de tot, quan hem acabat de sumar tot, val? I farem igual, suma, i entre parèntesis, bàsicament, seleccionem tot el quadre aquest de cost econòmic, tanquem, parèntesis, i enter. I ara ens sumarà tota la compra que haurem planificat aquí. Per tant, 5,32, no? Molt bé. Si jo ara aquí posés un altre producte i fiqués 3 euros, em suma automàticament. Un producte, 0,50, se suma tot. No he d'anar sumant un per un, seria boig. Molt bé, recorda revisar les faltes i penjar el document. Per tant, perfecte, i ho pugeu, doncs aquí. O sigui, heu pujat el Word i després heu pujat l'Excel, d'acord? I en principi no hi ha res més. No hi ha res més a fer, és molt fàcil, teniu 4 classes per fer-ho, jo crec que acabareu molt abans, i és així de simple. Llavors, per la bogeria. Llavors, molt bé. Això és d'entorn virtual d'aprenentatge. Però bueno, ho estem fent a classe i llavors doncs espero que us hagi escoltat bé. I bueno, això és tot. Ens veiem a classe. Si hi ha qualsevol dubte, em pregunto.